Sant Joan es diu així. Centenars d'anys de tradició, d'emocions i de festa que es viuen intensament en només 3 dies de juny. Amb els anys, les nostres estimades festes s'han vist a vegades superades per les emocions d'una gentada amb moltes ganes de celebrar-les i han donat per fet certes actituds que no respecten i posen en perill aquesta festa nostra. Fer la capadeta des de la finestra de Ca Sàvia, acompanyar la qualcada fins al darrer toc de Fabiol, respectar els caixers, cavalls i cavallers, els protagonistes de la festa. Sant Joan es diu així.